Arriben els primers turistes a Formentera i ara mateix són suficients els 25 taxis que durant tot l'any ofereixen el servei. A partir de 1 de juny i de manera progressiva se n'hi sumaran 24 més d'estacionals. El servei s'ha incrementat un 29% respecte de l'any 2021. Pel que fa als preus a Formentera, els taxis operen amb tarifes fixes. No van bé, ¿vale? El transport. Els vehicles no estan equipats amb taxímetres. El trajecte entre la Sabina i Sant Francesc té un preu fix de 9 euros en 10 cèntims. Són els mateixos preus des de 2013. Per aquest motiu, ara el sector del taxi de Formentera demana que se'n revisin aquestes tarifes per tal que s'adaptin més a la realitat actual. Des de la secció TEA estem intentant que surti en positiu i poder treure una petita pujada. No serà molt grossa, però intentarem que poder pujar alguna cosa, perquè si mateix tots els combustibles han pujat molt, de cara als tallers també tot han pujat molt, els preus dels vehicles nous han pujat molt. Així doncs, aquestes tarifes podrien incrementar-se al voltant d'un 6% en els propers mesos. Aquí ja no depèn de nosaltres. Nosaltres hem fet la nostra feina i ara ha d'estar, diguem, la pilota d'un salt aterrat i ells veuran els plaços que manegen i que nosaltres tenim l'esperança que poden entrar i per primers de temporada ja tenir les tarifes noves. Mentrestant, els preus continuen sent d'un euro per quilòmetre més les taxes. Així doncs, hi ha moda d'exemple el trajecte més llarg de Formentera que suposaria anar des del Cap de Barberia fins a la Mola tindria un preu d'uns 30 euros.